hemos triunfado. Actor nada más, ¿sabes? Sin drogas, sin nada. ¿Para qué? ¿Qué pasa, Forocoches? Què passa a Forocoches? No, vostè potser... Vostè, Forocoches, potser no sap el que és. Segur que hi ha molts oients que sabeu de què es tracta, d'altres us ve de nou, i per això en Jair us resumeix ràpidament què és Forocoches. És un fòrum, la gent parla de tot, menys de cotxes, pràcticament, No, parlen de cotxes també, però parlen de tot. Política, futbol... Política, he dit futbol, també? No, seriosament, parlen de tot, de veritat. I són els primers a saber-ho tot. Qui tenia les fotos amb boles de la Jennifer Lawrence abans que ningú a Espanya? Forocoches. Exacte. Després hi ha gent que entra a Forocoches com qui va a l'oracle de Delfos, perquè allà tenen resposta per tot. A més, es diu que de vegades a Forocoches ha propiciat que algun concursant d'algun programa televisiu guanyi, perquè Forocoches s'ha posat del seu favor i llavors tots els usuaris l'han votat i d'aquesta manera ha guanyat. Evidentment, penseu que gràcies a Forocoches John Cobra va ser candidat a representar Espanya a Eurovisió. Exacte. Va ser cosa d'ells. És una de les grans coses que ha fet Forocoches per la nostra societat. Tenen ganes de... Ho fan tot amb un esperit lúdic. Però també hem de dir que no és fàcil entrar a Forocoches. Sí que pots llegir alguna cosa, però no accedir a tots els seus xats i tota la informació que hi ha allà dins no és una cosa fàcil, Clar, hi ha coses privades també, però més o menys pot entrar tothom. Hi ha gent que demana ajuda o consell i aleshores posen al final tema serio. Tema serio, m'han salido unos granos, tema serio. No hi ha res pitjor que posar tema serio després que t'han salido unos granos, No, millor que no. Després hi ha un altre tipus de post que és contesto preguntes. És a dir, que es dediquen a alguna cosa, tenen quelcom especial i aclareixen dubtes. N'hi ha un de soy árbitro profesional y contesto preguntas. Molt bé, que bé, sempre va bé això. Ostres, mi novia tiene 20 años más que yo y contesto preguntas. És cert això. Però, nois, el post del que parlarem avui es titula... No pots tenir els dits tan ràpids, Víctor, de veritat, Noi, és que de veritat, per favor. Es titula King África vive en mi barrio y contesto preguntas. O sigui, és la història d'un veí de l'artista de la música aquesta rara que fa King África i que s'ofereix per explicar el que vulgueu sobre l'artista. El que vulgueu. Sí, doncs ell afegeix, diu, sobre sus costumbres, etc. Sí, l'usuari... L'usuari WASP 520 i, si us sembla, llegiré les respostes que li donen amb aquell empaque que li dona una mica de reverb, no? El primer a respondre... Sempre hi ha algú que és molt ràpid. El missatge l'ha penjat a les 11:36 d'aquest matí i a les 11:36 ja hi havia la resposta de Oolong dient ¿le has visto la polla? Clar, això quan tu dius que respondes preguntes, doncs la pregunta sobre King África és aquesta. Clar, la següent pregunta és d'un senyor que es diu Kotze, que diu ¿vives en Àfrica? Clar, sempre hi ha gent incrèdula, un altre que es diu Nemesis, que diu demuéstralo. Clar, sempre demanen una mica de fotos, no? Sí, clar, per saber perquè tu pots dir, yo soy vecino de Àfrica, sí, home, jo puc dir que soy vecino d'Àries Cañete, no? Això és el que sona al cel obert tot el sant dia, a prop de casa de King África. Podríem entrar a preguntar-li. Hi ha un altre senyor que es diu Sedici, que pregunta ¿respetas sus costumbres? Quins costums deu tenir en King África, a part d'aquells vestits, aquelles indumentàries estranyes? Molta gent dient, fent bromes, bomba sexual, siempre saluda, queremos pruebas, etc. Un altre senyor entra i diu el següent. ¿Va a reventar? En aquest se li sumen uns quants. Ja, el següent pregunta, ¿va a explotar de gordo algún día? Això passa quan t'ofereixes per respondre preguntes sobre King África. Clar, vull dir, un problema. Esperem que King África no entri a veure com pregunten coses, com per exemple una que pregunta un tal Chico que diu ¿viste siempre con esas túnicas piojosas? Millor de tot és que l'usuari després entra i llavors va especificant i responent a sota. Per exemple, ell cita i respon ¿vives bajo un puente? No. Y en el mío vive el Tito MC, no voy abriendo hilos. ¿Y qué cojones me importa? I ja es van barallant entre ells, es van barallant una miqueta. La cosa s'escalfa.
Aquestes, un tio que entra, per fi, un tio entra, potser ha sigut la candela, perquè diu, menudo crack, un tío de puta madre y cercano, otros salen 2 veces en la tele y se creen putos dioses. No, jo no diria mai que King Àfrica, dient-se King Àfrica, s'ha cregut mai res, no, ni que tingui l'ego més pujat que la resta de mortals. Us prometo que és humil, Sí. I que sap distingir el seu paper. Molt bé, molt bé. Clar, però que has tingut un rotllo amb ell, o No, què? Què dius? que el vam entrevistar aquí a RAC1 aquest estiu. Aquest estiu va passar pel versió d'estiu. Viu a Valladolid. Molt bé. I estiueja a Marbella, És cert. com tot bon rei. És cert, el que diu la candela és cert, perquè ho han confirmat, viu a Valladolid, té un R11, Sí, i hi cap. diuen que anava de copilot, a l'R11. Molt bé. Copilot potser vol dir el maleter. Un senyor que es diu Apitican diu... ¿Cuánto calculas que pesa? Va gritando por la calle bomba. Usa mucho la bailar, etcétera. Bé, moltes més preguntes. I sempre n'hi ha una que acaba, no? Això us en recordeu quan fèiem Yahoo Respuestes, coses d'aquestes, sempre hi ha algú que... Sempre hi ha algú que acaba rebentant, mai millor dit, la conversa d'aquest fòrum. N'hi ha una que... Bueno, estava rebentada des de... Sí, esclar. Estava rebentada Des de la des del primera principi. ja venia molt patat, tot això. Però n'hi ha un que ha entrat al final de tot, que es diu Maestro Chustero, que diu... Ai. ¿Es verdad eso que dicen de que le asoma la polla por debajo de esos harapos? Ai! Certa fixació amb l'aparell genital de King Àfrica, Que és un tema que jo pensava que no sortiria parlant de King Àfrica, però resulta que sí, a Forocoche sempre hi ha debilitat per aquests temes, que és una cosa que anirem aprenent. Suposo som tots novatos amb el tema de Forocoches, i jo espero que anem aprenent molt sobre aquest gran fòrum. Ja, com a carta de presentació ja veieu quin pas hi dona a Forocoches, el lloc per on passarem cada divendres a Què passa a Forocoches, de la mà d'en Jair Domínguez. Gràcies, Jair! ¿Qué pasa, Forocoches? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?